una gaviota hacia la luz, esto es lo que nos está diciendo nuestro invitado de hoy, Antus. Bueno, ya hemos tenido tus opiniones sobre el jazz y ahora lo que vamos a hablar es de ti, porque precisamente vas a presentarnos este disco que se titula Raíces. Luego hablaremos de los musicazos que lleva y lo bien que está hecho. Y también porque dentro de nada, unos días, vas a tocar en Vilaseca, en la Fira Musical Carré. Correcto. Creo que es el viernes a la noche, el día 5, sí, ¿no? De junio. Sí, el día 5 de junio a las 9, a la Avinguda Sant Antoni, de Vilaseca. Sí, presentarem aquest treball que es diu Radici, Arrels, en català. Estic molt content de presentar-lo també a Vilaseca, en un carrer, perquè precisament aquestes cançons les vaig aprendre també en el meu carrer, però un carrer de Sicília, i doncs ara els porto a un carrer de Vilaseca, aquí a Catalunya, doncs em fa il·lusió. Sí, pues yo creo que te gustará, porque si hay un fan de la Fira Musical Carré, lo tienes delante. Y bueno, Vilaseca de, vivo en Vilaseca y la verdad es que lo vas a disfrutar mucho porque es un festival pues de por las calles, muy popular, está creciendo, hay mucho tipo de música y te vamos a tener a ti. Muy bien, y además, lo que me ha llamado mucho la atención cuando hemos estado viendo cosas aquí con Pep y con Xavi es como, nos puedes contar un poco también, ¿cómo entraste tú en el mundo de la música? Que recuerdo que hay una anécdota en tu casa, con tu abuela. Sí. Y a partir de ahí han crecido muchas cosas, ¿verdad? Sí, correcta. Doncs, mira, jo vinc d'una família molt, diguem-ne, humil. Jo recordo que la meva àvia havia de fer molts esforços, havia d'estalviar molt per tenir un tocadisc. I doncs va comprar aquest tocadisc dels anys, no sé, 50 o 60, tenia una forma de maleta, es tancava i el guardava dins d'un armari i cada vegada per entretenir-nos doncs era com un ritual obrir aquest armari i d'aquest armari, amagat darrere dels seus vestits, doncs sortia aquesta maleta ple d'olors i era com obrir una caixa màgica, no? I doncs sortia doncs, aquesta maleta, aquest tocadisc que ens posava. A més era un tocadisc sagrat perquè havia costat tants diners, tants esforços que nosaltres, petits, no el podíem tocar, només el meu avi podia posar el discos, doncs l'escoltàvem i aquell era un moment màgic cada vegada que anàvem a casa de la meva àvia i vaig descobrir així la música, la meva passió per la música i doncs em posava a cantar doncs amb les cançons del disc i així em vaig introduir doncs amb la música, amb aquesta passió, sí. Dóna gust d'escoltar-te amb la passió i amb la sensibilitat en què ho descrius això, no? Perquè és una vivència doncs inoblidable. Sí, i que en el teu cas doncs, pots renovar a través de les teues interpretacions, de les teues actuacions, de l'enregistrament, i anant al disc, que sona de meravella. Gràcies. Quina és la banda? Bueno, felicitats d'entrada. I quina gràcies. És la banda que t'acompanya i com ha sigut això? Doncs precisament quan vaig arribar aquí a Catalunya, ara ja fa uns anys, vaig entrar en una escola de música, que és el Taller de Músic, i doncs vaig conèixer allà doncs, professors que em van ajudar doncs, a expressar-me millor en el camp musical i en un segon moment aquests professors doncs, es converteixen en no només en mestres sinó també en músics del grup. Doncs estic parlant del Santi Galán, primer de tot, del Vicenç Solsona, del Miquel Àngel Cordero, del Ramon Díaz i estic encantat d'estar tocant doncs, amb tots ells i és un privilegi doncs, tenir-los en la formació. És mèrit seu si sona també, no meu. Quin lujazo, tots sí. Profes i excel·lents persones, sí. I ells segurament deuen haver dit més d'un dia tu fes la música més teva, més de la infància, o més de la teva arrel. Això, per exemple, la primera cançó que vaig arranjar era una cançó folklòrica, una cançó que s'ha transmès verbalment, doncs no tenim ni l'autor, ni no sabem quan es va escriure, doncs el Santi Galán, precisament, quan va escoltar aquest arranjament, em va dir, ostres, hauries de continuar
per aquest camí perquè sona molt interessant i doncs vaig diguem-ne, prendre molt en consideració aquest consell. Em vaig tancar a casa meva durant mesos i vaig fer tota una recerca, vaig entrar en contacte també amb professors de Palerm, de la universitat, o amb persones que durant els anys 70 i 80 havien gravat persones a casa seva que cantaven cançons de bressol o cantaven cançons d'amor. I doncs aquesta recerca, escoltar tots aquests arranjaments, em va permetre conèixer millor el panorama popular de Sicília i de conseqüència vaig fer una tria de tot allò i justament per això doncs vaig arranjar els temes que avui podem escoltar en aquest projecte Radici. Això és collonut perquè en el món globalitzat i que s'estan intentant precisament els governs perdre l'essència, aquestes tasques, com tu, també hi ha músics que, per exemple, a la Vall d'Aran, als Pirineus, que intenten fer la recerca i que no es perdi, té moltíssim de valor i cosa que t'agraïm. Soc un músic que creu en preservar les cultures doncs, dels pobles, perquè és això que ens fa únics i que la diferència cultural ens alimenta. I doncs és per això que també volia saber d'on venia per tal de mantenir aquesta tradició musical. Escolta, moltíssimes felicitats pel treball i segurament deus tindre molt material encara per compartir i per proposar. Doncs estarem molt, molt atents a les teves creacions o a aquesta recerca per compartir-ho en l'audiència. I quan ho portaràs a Itàlia, això? O està previst, també? O a Sicília? Està previst, però encara no puc donar cap data perquè no s'ha tancat, però ben aviat. Segur que te rebran amb els braços oberts, com que també t'ho rebrem aquí a Vilaseca. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a tu i moltes felicitats una altra moltes vegada, gràcies. Antus. Que tinguis molta sort. Moltes bueno, gràcies. Pues ya sabéis, el próximo día Antus en Vilaseca, el viernes día 5. El disco se titula Radici, tiene página web que funciona perfectamente. Y bueno, pues hemos llegado al final con un tema tuyo, pues nos despedimos el programa Paraula de Jazz de hoy. Así que, Jazzis, hasta la semana que viene. Un abrazo para todos. Fins la semana que ve, salud y libertad. Buena nit. Y que no es perdi la esencia del poble. No lo escoltate, contate lì. Questa terra in croce, io moro senza te.